És la segona edició gran del festival. Ja sabeu que l'any passat vam arrencar amb aquesta nova dimensió de mercat estratègic, però també ja l'any passat us vam explicar que ens agrada explicar que ens agrada que el festival estigui construït sobre tres potes, que són molt de treball amb el públic, molt de treball amb els creadors i les companyies, i també molt de treball amb els professionals. O sigui, aquesta dimensió de mercat no l'entendríem si no treballéssim també aquests altres dos aspectes, que sembla que mercat només vagi destinat a professionals, i en canvi també treballem per eixamplar els públics, per generar projectes que ampliïn els públics per la dansa, i també per donar un més i millor suport cada vegada a tots els professionals, als creadors que s'hi dediquen. Una mica les novetats d'aquest any serien, com ja veureu, que hem construït el que anem a dir les rèpliques, una mica com les rèpliques d'un terratrèmol, que vindrà a ser els 4 dies de sismògraf, que ens assacsejaran molt, doncs no deixar que això passi només durant 4 dies i es mori aquí, sinó poder-ho fer una mica més extens, i hem construït aquestes rèpliques que tenen també a veure amb el fil conductor del festival, que tindran lloc tant abans com després. O sigui, començarem el mes de març i acabarem el mes d'agost. I amb aquestes rèpliques acabarem de construir una mica tot el discurs del festival. Aquest any, sabeu que com l'any passat vam fer una mica una línia de treball que era la dansa i la festa, aquest any ens vam proposar treballar la dansa i el benestar, entès el benestar de moltes maneres. Tenim projectes de dansa i esport, tenim projectes de dansa i comunitat, tenim projectes de dansa i salut, i tenim projectes de dansa i educació, que serien com una mica quatre elements que ens ajudaran a construir aquest benestar col·lectiu, no? D'alguna manera. Dins totes aquestes línies de treball hi ha moments on posem el focus sobre els professionals. Per exemple, en Sergi Albert ens farà un entrenament destinat a professionals de la gestió cultural. O sigui, no s'hi poden apuntar ni ballarins ni gent que li agradi la dansa, sinó que ens hi podem apuntar els que estem normalment asseguts en una taula i davant d'un ordinador trucant per telèfon. Doncs en Sergi Albert pensa un entrenament especial per nosaltres. En farem un destinat a gestors culturals i un destinat a professionals de la salut, metges, persones que cuiden malalts, infermeres, sanitaris de qualsevol, alcalde, per la teva altra vessant t'hi pots apuntar. I en tot cas, doncs, hi ha coses així que són molt pràctiques, i també hi ha moments que són com més de reflexió i de debat, com la jornada professional que tindrem el divendres. Aquest any la dedicarem una mica a estratègies de treball amb el públic, perquè així com l'any passat el tema professional i també el llibret que vam acabar editant, que sabeu que està penjat al web per si algú vol reconsultar, estava una mica enfocat a treballar estratègies de programació, com podíem programar millor a la dansa en les nostres ciutats. Doncs una mica aquest any és estratègies de treball amb el públic, com podrem treballar millor per eixamplar aquests públics que dèiem de dansa. Llavors, també amb el tema de dansa i benestar, per exemple, hi ha moments que no són de jornada, sinó que són senzillament de la proposició d'un espectacle. Quan creem el cap de setmana de dansa i futbol, estem incorporant nous públics, gent que potser ve del món de l'esport i que no s'acostaria mai a veure un espectacle de dansa, però quan li expliques, doncs, que veurà els gols d'en l'Iniesta allà amb 12 per 8 de grans, i a més davant veurà un senyor que balla però que sembla ben bé que estigui fent gols, doncs, bueno, potser li pot interessar més que un espectacle de dansa normal. O, per exemple, dins els 4 dies del festival, en col·laboració amb el Club Natació Olot, hem pensat un petit espectacle de natació sincronitzada, que de fet és una activitat esportiva on la coreografia i la dansa hi tenen un paper molt important. O sigui, hem anat buscant moments d'aquests on tots aquests aspectes que podríem considerar de dansa i benestar hi estiguin presents. Per altra banda, també tenim aquest any, hem fet una aposta molt més intensa pel que fa a l'ajut a les companyies. Tenim moltes més estrenes
i són estrenes perquè són coproduccions nostres. Hem intentat buscar molts aliats. Nosaltres sabeu que, tot i ser una mica més grans del que veníem sent històricament, som un festivalet encara petit, i en la justa mesura que podem intentem també entrar en producció amb les companyies, però necessitem molts socis. Però estem contents perquè els projectes tiraran endavant. Per exemple, estrenem un espectacle amb la companyia de dansa Sense Tempo, on també hi participa el quintet de jazz de la Júlia Valle, i això ho fem amb la gent del Mercat de Música Viva de Vic. O sigui que, d'alguna manera, dos dels mercats estratègics en dansa i música de la Generalitat ens unim per tirar endavant un projecte, i a més hem trobat la complicitat del GREC. O sigui que entre tots ajudem a tirar endavant propostes que potser només amb el recolzament d'un sol festival no seria possible. Com us deia, tenim bastantes estrenes aquest any. Tenim l'estrena de Chevy Chavi Show, tenim una preestrena de RQR, tenim l'estrena del nou espectacle de l'Ernesto Collado, que serà un espectacle participatiu del qual no explicarem gaire perquè hi ha una sorpresa final que no desvetllarem. Tindrem aquest de la Júlia Valle i Sense Tempo. Tenim també una estrena de la companyia Moviment Lantana, que també tenen... El coreògraf és en Marcel Bassacs, Garrotxí. Aquest espectacle, per exemple, el fem en col·laboració amb la Factoria d'Arts Escèniques de Banyoles. Nosaltres estrenarem el que serà la versió SAIT, la farem a l'Observatori Astronòmic de Batet de la Serra, perquè aquest espectacle té una connexió amb les estrelles que ja podreu llegir en el dossier, i llavors el fem dalt l'Observatori amb aquesta versió SAIT específic, però a Banyoles estrenaran la versió de sala. O sigui que també estem ajudant a una companyia a tenir dos formats diferents per presentar els seus espectacles i així doncs, poder arribar a vendre aquell espectacle a més públic. No? Estrenem també un macroespectacle el diumenge a la tarda, que serà així com una mena de festa final. Ho trobareu al dossier, és Etherfield. Aquest espectacle el fem en col·laboració amb el Festival de Carrer de Vila-real, al País Valencià, i és un macro que el fem al terreny de l'antiga estació. Us demanarem la vostra complicitat més endavant perquè ens ajudeu a fer que allò estigui a petar de gent, i és una cloenda molt festiva. És un espectacle de dansa aèria on hi haurà 16 ballarins penjats d'una estructura gegant, i amb una mena de dinàmica de música electrònica, coreografia aèria i Holy Fest d'aquestes hindús amb pols de colors que anirà baixant. O sigui que serà una cosa explosiva. Igual com l'any passat vam fer una aposta també per una companyia gran del país, de les que, tot i que funcionen arreu del món, aquí ens costa molt, com l'any passat va ser el cas de Mudances, amb l'espectacle Capricis, un espectacle de 12 ballarins, que s'havia vist en el moment de l'estrena i prou, que vam com recuperar per tornar a posar en valor, i a més en vam fer la versió de carrer per aquelles ciutats que no tenen un teatre de les dimensions que requereix un espectacle d'aquest tipus. Aquest any aquesta operació la fem amb la Veronal, amb l'espectacle Siena. És un dels espectacles més vistos a Europa i fora d'Europa, i en canvi a Catalunya s'ha vist 3 dies al Mercat de les Flors. Una mica el que fem és tornar a recuperar el Siena, intentar amb la companyia fer un treball de una mica de fum, fum, d'adaptació tant tècnica com econòmica com de condicions, perquè els teatres del nostre país no estan tampoc molt preparats per aquestes coses tan grans, però intentar doncs, que entre tots puguem trobar-li un encaix i una possibilitat real de circuitació, i això serà el dissabte a la nit, i el dissabte al matí farem la mateixa operació, farem el Siena però en versió 30 minuts en un espai urbà més dinàmic, més de petit recorregut, i així també donem l'opció a ciutats que no tenen ni un teatre gran o una capacitat econòmica tan gran doncs de poder també tenir una companyia com és la Veronal. Això, per exemple, aquest cap de setmana que vam estar a la reunió a Madrid de la xarxa A Cielo Abierto de festivals de dansa de tot l'estat, de la qual formem part, que va ser una cosa que tothom va aixecar molt les orelles, perquè són festivals de dansa amb espais no convencionals, i tothom poder tenir la Veronal amb aquest format, doncs, vull dir que són
d'aquests moments que la gent aixeca molt les orelles. I ja per finalitzar, explicar-vos que també tenim presència internacional. No entendríem que hi hagués només programació catalana, perquè no, si no convidem, mai no ens convidaran tampoc, o sigui, hem de ser una mica recíprocs en aquest sentit. Tindrem tant companyies de la resta de l'Estat. Tenim molts creadors catalans que treballen fora, que ja no sé si compten com a catalans o com a estrangers, però en tot cas l'Albert Quesada, en Quim Vigues, gent que està visquent a Bèlgica, a Holanda, a Alemanya, doncs i ens fa gràcia poder-los tenir. És gent que si aquí tinguessin més feina probablement tornarien, per tant és una mica també oferir-los opcions de mostrar el treball que estan fent. I tenim dues companyies internacionals, totes dues fem l'estrena a l'Estat espanyol, de fet fem l'estrena fora dels seus països d'origen. Una és la companyia de Bordeus Bivouac, que estrenarà l'espectacle A Corps Perdu. És un espectacle de circ coreografiat, amb ells ja els vam poder veure fa 3 anys a Olot, en el circ a les places, amb un espectacle que va agradar moltíssim, que es deia El somni d'Erika. I ara aquest any aquest espectacle és molt gran, són 7 acròbates ballarins amb 7 màstils, una estructura molt gran, ho farem a la plaça de Braus. I també tindrem la companyia danesa Hello Earth. Amb aquesta companyia estem treballant amb l'Observatori del Paisatge i amb el graner del Mercat de les Flors per ja pensar en un proper espectacle, però aquí presentaran un que es diu Vida a l'Univers. És un espectacle només per 30 espectadors, que no desvetllarem en cap moment on succeeix, però succeeix en un bosc i en un prat. Hi ha una part de l'espectacle que els espectadors la fan individualment i una part que es fa col·lectivament, i no explicarem gaire res més perquè és una cosa molt vivencial, molt experiencial, i bueno, esperem que amb aquests elements doncs puguem convèncer prou gent per participar-hi, perquè realment és un espectacle que val molt la pena. Amb aquesta companyia danesa hem treballat, per exemple, hem estat fent les traduccions, és un espectacle que va amb uns àudios, hem produït els àudios en català perquè només existien en anglès, i ja està. I aquí paro, si teniu alguna pregunta d'alguna companyia l'explicarem. També explicar que tenim ja molts professionals inscrits, de fet vam obrir la convocatòria i de seguida vam tenir molta resposta. Això potser es deu a que l'any passat tothom va quedar amb molt bon sabor de boca, i aquestes informacions també corren en l'àmbit professional i molta gent s'ha inscrit, molts internacionals. Ens queda una mica de feina per fer amb els nacionals, però ja l'acabarem fent. I també destacar que acollim durant el marc del sismògraf, com l'any passat vam acollir el projecte NAU, que era un projecte europeu amb programadors d'arreu d'Europa, aquest any acollim l'assemblea anual, la conferència anual de l'EDN, que és l'European Dance House Network, la xarxa europea de cases de dansa, de la qual el Mercat de les Flors en forma part. Hi haurà 40 programadors d'arreu d'Europa que estaran tots els dies de sismògraf treballant aquí, compartint una mica doncs el festival amb nosaltres i coneguent les companyies d'aquest país. Continuem també amb molts projectes que tenen a veure tant amb escoles com amb públic, amb el projecte Millor Públic, d'aquesta gent que, conduïda per uns professionals, va seguint tots els espectacles. Tenim a totes les mestres de la Garrotxa actives amb el projecte Tirabuixó, que ja us hem anat explicant. Tots els nens sabeu que a l'escola fan els seus 5 minuts de coreografia abans de començar les classes, i tot d'altres projectes que d'alguna manera potser no són ni els més espectaculars ni els més brillants, però sí que són els de fons, no? Els que van creant doncs aquest pòsit i aquestes ganes doncs d'anar veient dansa i de fer que al final doncs els 4 dies que serà el sismògraf doncs siguin una veritable festa de la dansa a la ciutat, i on convidem a tothom a participar-hi. Ja callo. La dansa contemporània és un espai de trobada on la llengua deixa de tenir importància, on en un moment en el que el món necessita que les persones ens trobem i connectem molt millor els llenguatges com la música, com la dansa, els llenguatges
que fan que la llengua quedi en un segon terme són absolutament necessaris. Així es veu, a més, arreu d'Europa, on la dansa contemporània té una vitalitat evident i la gent arreu d'Europa no té ganes d'anar a llocs on els fan patir, on les coses són dures, on són incomprensibles. I no, o sigui, el repte que té el sismògraf precisament és explicar això, és explicar que la dansa contemporània és una disciplina artística, una disciplina de les arts escèniques, que és tot menys complicada, és tot menys inaccessible, és tot menys difícil. Sovint, és veritat que venim d'una tradició en la qual doncs, estem molt més acostumats quan parlem de teatre i d'arts escèniques especialment, a un format de teatre de text, i per això és important que des de, en aquest cas, el Departament de Cultura hi hagi, es busqui un espai específic per normalitzar en la mesura que ens volem assemblar als països europeus que ens serveixen de referència a aquesta situació. La dansa té un pla integral específic, un pla integral on es treballa des de ja fa una colla d'anys amb tot el sector de la dansa per veure com es millora des de les condicions professionals, artístiques, creatives del sector de la dansa fins a ajudar a que tota aquesta producció que es dona suport des del Departament de Cultura arribi a la ciutadania, que és el sentit que té per allò que treballem tots plegats. No té sentit produir coses excel·lents que es quedin tancades en un calaix. I en aquest encaix és fruit de totes les coses que es fan al pla integral on apareix el sismògraf. El sismògraf apareix no com un bolet d'un dia que algú se li acudeix, a l'Ajuntament d'Olot, a l'equip de cultura, a l'Atena, que sigui, escolta, farem un mercat estratègic de dansa, sinó que ve de molts anys de feina, d'arribar a una conclusió concreta que fa falta generar un espai on la dansa trobi el lloc on expressar-se, on connectar amb la ciutadania, però sobretot on ensenyar com es fa aquesta connexió, perquè tota la gent que vingui aquí, els professionals que venen aquí, tota aquesta gent que s'està inscrivint, que està dient l'Atena, puguin exportar als seus municipis, en les seves pròpies experiències, el que des del sismògraf s'està explicant. Per tant, el sismògraf és un exemple de mediació, és un exemple també de proposta artística, d'innovació, que al final ha de permetre, dins de tot aquest pla integral que tenim de la dansa, que la producció en dansa contemporània sigui més habitual en les programacions dels municipis d'arreu del país. Sobretot jo crec que és molt important per nosaltres que una vegada més tornem a tenir un altre cap de setmana on la cultura serà un signe d'identitat de la nostra ciutat, serà en fi, l'esdeveniment que cridarà l'atenció, Olot es convertirà en un centre cultural, no només a nivell local o a nivell comarcal, sinó que jo diria gairebé a nivell mundial, però els programadors que hi ha a tot el món que vindran aquí, quan ens expliquen doncs, que ve gent gairebé de l'altra punta del món per veure dansa a la nostra ciutat, crec que això, que com a olotí i com a gironí, és una cosa que ens enorgulleix i que de veritat que són, que quan entres a dedicar-te a voler gestionar l'àrea, el món públic, pensar que pots arribar a aconseguir coses com aquestes és del que te'n sents doncs, més satisfet.